Una satisfacció com a partit, però com a país no és un bon moment. No són bones notícies. Que hi pugui haver-hi un tripartit no són bones notícies pel país, no són per res bones notícies per l'independentisme, i aquesta coalició, aquesta correlació de forces, doncs, creiem que pot comportar molts riscos pel país, pel català, per la independència i per la vida de tots els catalans.